Senyores i senyors, benvinguts a la meva vida al Barça. Amb permís de tots vostès, tornen les emocions, els records, la història d'algú tan entranyable i tan estimat per tots nosaltres com és el Futbol Club Barcelona i el seu entorn. El nostre convidat d'avui, Salvador Sadurní. Jugadors, encara tenim molts gols per marcar, molta passió per compartir i molts valors per comunicar. Perquè ara és el moment de retornar a la societat allò que un dia ens van donar. Salvador Sadurní. Parlar de Salvador Sadurní per mi és parlar d'una persona a la qual admiro profundament. Primer, perquè ha sigut, sense dubte, un dels tres millors porters de la història del Futbol Club Barcelona i dels millors porters que han existit. Ell va néixer a l'Arboç, el 1941. Es va formar al futbol base del Futbol Club Barcelona. Va jugar al Mataró i després al primer equip. I ni més ni menys li va tocar la papeleta de substituir el número 1 mundial, Antoni Ramallets. Antoni Ramallets sempre havia dit que el millor porter que havia vist es deia Salvador Sadurní. Grans amics, en consta, els dos matrimonis, en consta, perquè sempre he sigut molt amic de les dues famílies, d'Antoni Ramallets i de Salvador Sadurní. Un esportista exemplar. Ell arriba al Futbol Club Barcelona el 1960. Un mal moment perquè Lenny Herrera se'n va a l'Inter de Milán i a més s'emporta Luis Suárez. S'acaba, en fi, una sèrie de jugadors com Kubala, posteriorment Eulogio Martínez, Evaristo, que havien sigut les figures del Barça de Lenny Herrera del 57 al 60 i anteriorment, bueno, pues alguns d'ells de les 5 copes com era l'Antoni Ramallets. Salvador Sadurní, ni més ni menys que de l'any 1960 a l'any 1976 juga amb el Futbol Club Barcelona. Guanya lligues, copes del rei, copes de fires, és internacional i sobretot en aquell moment el fort del Futbol Club Barcelona estava a la part defensiva. Aquells anys van ser anys difícils perquè econòmicament el Futbol Club Barcelona, per comptes de comprar els millors com ha fet posteriorment i quasi sempre, com que havia fet el Camp Nou el 57, hi havia un dèficit important. Per això se'n va anar el millor jugador del moment, Luis Suárez, i acabant-se Kubala, Evaristo, Martínez, com vam dir, lògicament l'equip ho va acusar. No obstant, ell sempre va donar la talla. Salvador Sadurní, un home que és un dels millors porters de la història del Futbol Club Barcelona i una persona absolutament exemplar. Salvador, gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres. A la meva vida al Barça. Ho ha dit en Josep Pons fa un moment, que vas néixer a l'Arboç. I jo, clar, naturalment estic pensant, vas néixer en un poble, però segueixes visquent en un poble. Sí. I això és una sort. Tota la vida hi he viscut, com jugàvem al Barça també, perquè el meu avantatge era que el camp de futbol de l'estadi estava aquí a l'entrant a Barcelona, o sigui, no era, per exemple, aquí la banda de Badalona o la banda d'aquí, que era sigut molt més difícil per mi poder viure en el poble. Però, per sort, al ser a l'entrant a la Diagonal, jo pràcticament de casa meva hi tenia 3/4 d'hora. A vegades volia anar al Cort Inglés, des de l'estadi al Cort Inglés, i trigava més que no pas d'anar a casa meva. Per tant, per mi, viure al poble ha sigut sempre la meva passió. Quan comencem el programa sempre, i ha estat vostès també assabentats, parlem de la infantesa, no? D'aquells anys també dels nostres personatges. Com era el Salvador? Però era difícil, perquè estem parlant de fa molts anys. Jo actualment tinc 72 anys, esgarrifa't els anys que han passat. Els pobles, ja se sap el que era, anàvem a col·legi, ja vaig tenir la sort d'anar a un col·legi de salesians que hi havia allà al meu poble, i va ser on vaig primer jugar a futbol, va ser amb l'equip del col·legi d'aquests de salesians. I bueno, pues per mi va ser, els meus començaments van ser aquí, no? En el col·legi de salesians del meu poble. Dues vegades has parlat dels salesians, per tant, estic convençut, jo també ho estic, però no té res a veure, no? De que aquella educació t'ha servit molt, no? A la resta de la teva vida. Sí, molt, molt, perquè a més allà hi havia una disciplina molt, molt fèrrea, no? I avui dia, doncs, jo crec, dono les gràcies a llavors, perquè donar una castanya o
una bufetada amb un nen, abans això era normal, no? I aquestes bufetades encara te'n recordes avui que valia la pena que te les haguessin donades. Te'l van donar alguna vegada? Alguna vegada sí, perquè també era una mica entremaliat, no? Recordes el mestre? Eh? El mestre qui era, ho recordes? Pues sí, per mi hi havia dos o tres, don José María, en sembla que hi havia, eren diversos, dos o tres, teníem dos o tres molt serios, això sí. Quina era l'assignatura que més t'agradava estudiar? Pues la veritat que avui no m'agradava cap. Però sí que la que disfrutava molt era el dibuix. El dibuix era la meva passió. I la primera bimba, com va arribar? Qui te la va... No, va ser aquí al col·legi, perquè aquí al col·legi hi havia un col·legi que un dels... era el sastre, era l'home que feia les sotanes dels novicis, no? Perquè allà venien els novicis i es posaven les sotanes. I aquest sastre va ser el primer que ens va fer les camisetes i les calcetes, i l'escut el va brodar la meva mare, que la meva mare era una excel·lent brodadora i va ser la que ens va brodar l'escut del nostre equip. Quan va començar? Quina edat tenies? Això doncs devia tenir sobre 12-13 anys, no? I llavors el que passa que al meu poble no hi havia equip de juvenils. I en canvi el Vendrell, que és un poblet que està al costat nostre, al costat de l'Arbós, doncs allà hi havia equip de juvenils. I van venir uns senyors d'allà del Vendrell, aviam si hi havia jugadors per poder anar a jugar al Vendrell. I doncs va ser jo el primer equip federat que vaig jugar, vaig començar al Vendrell. Vas començar de porter o sí, sí, de porter, ja, de porter. Des de petit suposo que deien, com que tenia, ja era bastant ample i alt, era aquest que jugui de porter. I vaig començar a fer-ho bé. Salvador, entre el porter, la responsabilitat, entre altres coses, i els altres jugadors. Hi ha alguna diferència dintre del terreny de joc? Pues home, sí, la responsabilitat del porter és que si no la pares l'has d'anar a buscar dintre, no? I en canvi, un altre, el delanter o qualsevol jugador, si és un defensa, si la falla, sap que té el porter darrere. El delanter, si no marca gols, pues li vindrà una altra ocasió i ja la farà. I en canvi el porter, si la falles, l'has d'anar a buscar a dintre, no? I sobretot amb el Barça, que t'arriben tres pilotes, i aquestes tres pilotes no les pares, les has d'anar a buscar totes a dintre i no has tocat cap pilota durant tot el partit. I això és criminal per un porter. I quin era el teu ídol de petit? El meu? El teu ídol. El meu ídol sempre ha sigut l'Antonio Ramallets. Mm. El meu Antonio Ramallets, i vaig tenir la sort de poder coincidir amb ell, i sempre doncs, el clàssic que vesties com ell, volies parar com ell, en fi, el meu ídol sempre ha sigut l'Antonio. I a més he tingut la sort de ser un gran amic seu. I prepara't amb el meu equip, moltes sorpreses per tu en aquest programa, i perquè hi càpiguen totes, si et sembla bé, mira la pantalla i escolta el que et diu. Un bon amic teu, que per mi també ho és. Hola, Salvador. M'han posat aquí al davant perquè et saludi i, esclar, què vols que et digui? Més amistat que hem tingut amb vosaltres, sobretot jo que he conviscut tants anys amb tu i amb els teus companys. Em sap molt greu de que, així com abans, ens veiem tantíssimes vegades, tant a casa teva com amb la família, la Mercè, les nenes... Bueno, que els anys no perdonen i ara aquí els veteranos ja som tres gats. Recordo que la fotografia més entranyable que guardo ara últimament és la que vam poder fer a la Masia l'últim dia que vam celebrar el dinar de germanor de cada divendres, en què vaig tindre el goig de fotografiar-me amb diversos dels veteranos, amb el que estàveu, el Seguer, tu i el Ramallets. Després ja va vindre pues, la falta de l'Antonio, i el que desitjaria molt és que, si et trobes bé, ens acompanyis, perquè us notem molt en falta a tots els que us n'aneu o que se n'han anat i el poc que ens quedeu. Hem de fer-ho pel Barça, però també per les famílies que sempre us han acompanyat, sobretot la teva dona, que sé que ha lluitat tant per tu i per les moltes dificultats que tu has tingut que tindre per poder-te defendre i ser jugador del Barça durant tantíssims anys, amb tantíssims renom, perquè com tu, l'Antonio i pocs més poden donar-se l'orgull de ser catalans, defendre el Barcelona, fins a l'últim dia. Una abraçada i petons per tots. Adéu. Una abraçada per tu, estimada Horaci. Gràcies, Horaci. T'has emocionat, barcelonista. Quan l'has vist a l'Horaci, dic i notat que t'emocionaves també. Sí, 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 perquè amb l'Horaci fa molts anys que ens coneixem,
Llavors, no és el que és ara el periodisme. Ell era fotògraf, llavors era el fotògraf de la revista Barça i després del diari Dis, ai, del diari, de la revista RB. I llavors, doncs, com el dia que feien la comunió els meus nanos, ell venia, era el fotògraf oficial. En totes les trobades una mica importants que hi havia, l'Horaci Seguier era un mes de la família, no? No com ara que vas a l'estadi i hi ha 50 periodistes, 50 televisions. Vull dir, abans era tota una família més unida, això. Periodistes, fotògrafos, de tot. De tot. I després la televisió. Locutors de ràdio, tu mateix, recordo molts. Té un museu, té un museu de fotografies, de vídeos, és impressionant, eh? Sí, sí, jo sí, li vull sí. fer un programa, també. Ah, sí? Sí, perquè jo crec que tu mereixes perfectament. Ara sí, et tindrem aquí també, aquí a la nostra televisió, sí, perquè bon, hi ha bon moltes element. Coses per recordar i que també, repeteixo, emocionaran també els nostres telespectadors. Hem parlat una mica dels mitjans de comunicació, n'hi havia pocs. Es van portar tots bé amb tu? Algú et va, tots, va fer tots. Tinc la sort de, des del Joan Narbona, en Pau Descansi, del Mundo Deportivo, després que hi havia els locutors, el nostre amic, el Fèlix Pons, que sempre viatjava amb nosaltres, en Pau Descansi, el Valdivieso, i tota aquesta gent. És que, com t'he dit abans, era una família, i era una família que venien a l'aeroport amb nosaltres. Pujaven dalt l'avió, se sentaven al nostre costat. Vull dir, tot allò era un món completament diferent del d'ara, no? Llavors ens els estimàvem com si, i ells ens estimàvem com si fóssim els seus fills, els seus germans o un més de la família. L'any 1957 vas ingressar al Futbol Club Barcelona, però abans quan vas arribar a l'equip blaugrana vas passar pel juvenil. Sí. Què recordes d'aquella etapa? Oh, i tant, sí, me'n recordo. Jo precisament jugava al Vendrell. Vaig començar jugant amb el juvenil del Vendrell i va venir un senyor allà i va dir, escolta, què et sembla si demà voldries entrar amb el juvenil del Barça, però primer t'hem de fer una prova. Ostres, dic, jo no, la veritat és que no m'ho esperava. I aquell senyor em va portar... i la prova era al Camp dels Sants, que llavors estava al carrer Galileu, i em van fer... perquè jo, com et dic, ja de juvenil ja era molt alt i molt gran, no? I em van fer jugar amb l'amateur contra l'equip dels Sants, que llavors l'equip dels Sants jugava a tercera divisió, que a tercera divisió hi havia un sol grup de tercera divisió, i els Sants tenia un gran equip. I vam jugar l'amateur del Barça contra el Sants. I a mi em van fer jugar amb l'amateur del Barça. Jo tenia, llavors tenia, devia tenir 16 anys. I per cert vaig jugar molt bé, i després tothom em van felicitar, i quan vaig acabar, diu, bueno, doncs la setmana que ve fitxaràs pel juvenil del Barça. I així va ser la meva entrada al Barça, no? Uh-huh. Com a juvenil. Llavors no tenien la masia com tenen ja, ara, ja. Llavors amb una pensió al carrer, jo no me'n recordo el carrer, l'Avinguda Mistral, i allà amb una pensió d'una casa, allà estava. 11 de maig de 1961, un partit davant del Real Sporting de Gijó, el Molinón, i que vau vèncer per 2-4. Això va ser un bon començament, no? Va ser un començament perquè, a més, l'Antonio Ravallés, en Pau Descansi, ell va tenir molta influència en que jo... Ell es va lesionar. Això era un partit de Copa del Generalíssimo, que era abans, eh? No la Copa del Rei, era la Copa del Franco. I l'Antonio es havia lesionat. Recordo que el segon porter del Barça era el Medrano, un argentí. Llavors els argentins, els estrangers, no podien jugar a la Copa d'Europa. Ai, la Copa d'Europa, la Copa del Franco, llavors. I llavors hi havia un altre porter que es deia el Celdran, que havia jugat amb el Condal, que tampoc podia jugar perquè ja havia jugat amb el Central. I jo estava cedit a Mataró, del Barça. I l'Antonio Ramallés va dir, no tenim cap porter. O no, això ho va dir l'entrenador, que llavors era l'Urizaola. I el Ramallès diu, quan si teniu el Sadurní a Mataró, perquè no l'aneu a buscar i que jugui el Sadurní. I així va ser, vam venir a buscar a Mataró, vam anar al Camp del Gijón i l'Urizaola, que era l'entrenador, em va fer debutar al Camp del Gijón i vam guanyar, com molt bé has dit tu, 2-4. Aquell viatge a Gijón, suposo que ja vas veure de seguida que els viatges no eren més agradables, que eren molt llargs, perquè aquells trens interminables d'horari... Sempre t'acompanyava l'Eladio des d'aquell primer viatge? Sempre, sempre, sempre. L'Eladio, el que passa és que l'Eladio va entrar un any després que un jo, any no? Després. Però sempre anava, perquè llavors anàvem, que tinc entès que ara només van a una a cada habitació, abans anàvem dos, i jo sempre, l'Eladio i jo sempre anàvem junts. I a la taula, als restaurants, allà, o sigui, els hotels on estàvem, érem el Torres,
el Rifer, l'Eladio i jo, o sigui, quatre catalans de pura cepa d'aquí. I vam estar, doncs, mira, tots els anys que jo vaig estar amb el Barcelona, mentre hi van ser ells, vam ser tots quatre. El primer partit a l'estadi, suposo que va ser algú molt especial, no, per tu? Sí, i a més, el que de veritat em va emocionar i em va fer sentir futbolista va ser l'acomiad de l'Antonio Ramallets. Aquell va ser el dia, el primer partit oficial que jo em vaig veure allà sota, i a la mitja part, als 5 minuts de la segona part, va plegar l'Antonio Ramallets el dia del seu acomiad, i jo estava allà a la banqueta, que hi havia d'entrenador un tal Miró, i em diu, ara has d'anar a suplir l'Antonio. I tu t'imagines a l'estadi suplir l'Antonio? Era difícil, perquè en aquella època jo tenia 19 anys, i suplir tot un mite com l'Antonio em queia a sobre, però mira, afortunadament tot va anar bé i... L'Antonio va ser... I me'n recordo d'aquest partit com si fos ara, com si el visqués ara en aquests moments. L'Antonio va ser, sense cap dubte, un gran... Un extraordinari porter. Però una bona persona, també. I una bona... Més encara que bon porter, una extraordinària persona. Jo et dic això perquè després, naturalment, els anys ho han demostrat. A tu el públic, el soci, el seguidor, sempre t'estima molt, Salvador? Sempre. I jo estic molt agraït al públic, i sobretot al públic de l'estadi, perquè jo com sortia, i em penso que això ja ho havíem fet amb l'Antonio, com arribava a la porteria, cridaven el meu nom i jo tenia d'aixecar la mà. Fins que no aixecava la mà i els saludava, no paraven, no? I això ja ho feien amb l'Antonio. I inclús el dia del meu acomiadament, que va ser l'1 de setembre del 76, jo estava a la porteria de dalt, i els 5 minuts de la segona part em va suplir el Mora, i jo em vaig anar a despedir també de la porteria de baix a saludar tota aquella gent. I t'haig de dir que jo mai m'havien xiulat a l'estadi, al contrari. Me'n recordo un dia un partit que em va passar la pilota per sota les caves, una pilota que jo ja la volia despejar de seguida, que abans l'agafàvem amb les mans i la tiràvem per començar a seguir la jugada. Baixo les mans a sota i no trobo la pilota i cap a dintre. Doncs el públic, la reacció del públic va ser un aplaudiment terrible. Sadomí, Rifet, Torres, Costas, De la Cruz, Juan Carlos, Reixac, Asensi i Cruyff. La darrera setmana l'Agustí Montala ja ens va parlar de l'era Cruyff. Però què va significar per vosaltres, per la plantilla, després de parlar tant, de tantes notícies, es fa aquest fitxatge, ha estat la cosa molt difícil. Quan aterra, diguéssim, el Futbol Club Barcelona, el Cruyff, què vol sentir vosaltres? La primera vegada que ens vam enterar que venia el Cruyff a l'estadi va ser a Amsterdam. Nosaltres, no sé si te'n recordaràs, els estats els fèiem a Papendal, un poble d'Holanda. I en aquells moments vam anar a l'estat aquest i ens vam portar a veure un partit d'un homenatge que feien amb un jugador de l'Àjax. I vam veure jugar l'Àjax contra no sé qui. I va ser la primera vegada que vam veure el Cruyff i que es va dir que venia a jugar amb nosaltres. La veritat és que tots vam quedar meravellats perquè el Cruyff llavors era el número 1. I en aquell partit vam dir, hòstia, aquest ha de venir amb nosaltres. Vam estar tots, la veritat, molt contents. Aquest jugador, potser que et vaig a dir ara, no era el número 1, però era un jugador reconegut i estimat per tothom. Era el Sotil. Hombre, Sotil. Sotil, t'haig de dir que jo és a l'estadi del Club de Futbol Barcelona. El millor aplauso que jo he sentit a la gent a cridar el nom de Sotil va ser amb un Gamper, el dia que va debutar el Gamper, més que el Johan Cruyff. Bé, el Johan Cruyff no va debutar el Gamper, sinó que va debutar un partit contra el Granada, a casa. Però el dia del Gamper, el Sotil aquest, l'estadi s'ensorrava. Un extraordinari jugador. Però bé, les coses que passen dintre del món del futbol, el Johan Cruyff en el seu moment va voler que fitxessin el Neskens i el perjudicat va ser el Sotil. Va ser el pobre Sotil. Tant manava en aquell moment o tanta importància tenia el Cruyff dintre de l'entitat? El Johan Cruyff per mi és un jugador excel·lent, ha sigut un jugador excel·lent i és l'home que jo he vist que veu el futbol més clar de tots. El que passa és que té aquest caràcter tan especial que no saps mai com agafar-lo. Però en aquells moments que jugava amb la Copa d'Europa, van voler disfressar una mica amb el Rinus Michels el fitxatge del Neskens per jugar a la Copa d'Europa. I llavors, clar, només podien jugar dos estrangers, i un era el Cruyff i l'altre era el Sotil. I el pobre Sotil van començar a parlar-ne, precisament ara fa un moment he vist aquí el senyor Montal, i ell ho sabrà millor que jo, li van dir que al Sotil li donarien la doble nacionalitat i que si li donaven la doble nacionalitat llavors podíem tenir els dos estrangers a més amb el Sotil, tres estrangers que fos estrangers. Però llavors la doble nacionalitat no la donaven a ningú. I aquesta va ser una mica la pobra excusa. I el Sotil llavors, clar, es va passar un any sense jugar ni sense res
I tot plegat per portar el Nesca. El Nesca va ser un bon jugador, però era un correcaminos, vull dir, era un troton, però de golejadors com el Sutil no hi havia cap més, llavors. Vull dir, per mi es van equivocar al 100%. Estem parlant del Cruyff, però bueno, m'avanço una miqueta el que és aquest programa. Pot haver-hi alguna semblança de lo que és el Messi, que sembla ser que és el que manà? No ho crec, perquè el Messi el veig més intel·ligent en aquest sentit. No? El Messi ell fa la seva i jo no el conec massa, però el conec de la forma que s'explica i que d'allò, i veig que és un més de la plantilla i que dona el callo 100%. El Johan Cruyff el primer any va jugar molt bé, però el segon any es va dedicar a estar dilluns, dimarts, dimecres i dijous allà a la camilla que teníem de massatge, no entrenava fins al divendres, que es feia una mica de partidet, i així va anar, que el segon any, el Cruyff que vam veure tots el primer any, no va ser ni una sombra. I no passava mai del mig camp, perquè va haver-hi aquell any els darrers encontres es dedicava només a xutar per a mi el cap de l'Espanyol em venia a demanar la pilota perquè no tenia nassos d'anar allà enfrontats amb els de davant, i venia allà, si li tocava una pilota, li tenia que tirar jo amb les mans. I aquest no va ser el Cruyff del primer any, el Cruyff del segon any i tercer any ja no va ser el Cruyff del primer any. Bueno, no podem oblidar, que clar, podríem fer un programa de 3 hores. I tant, però, i tant. Parles del Xavi, mira, del Reixac. Jo vaig estar 16 anys al primer equip del Barça, doncs esgarrifa't. Parles del Reixac, del Xavi. Del Xavi, el Xavi era un tio extraordinari, home, un tio molt maco també. Ell va venir ja, jo ja feia un parell d'anys que hi era, hi havia l'Aladi. I la Ladi li deia a Charlie, tranquil, que aquell Charlie també com sentia soroll de sol. Important. Per això se'n va anar el millor jugador del moment, Luis Suárez, i acabant-se Kubala, Evaristo, Martínez, com vam dir, lògicament l'equip ho va acusar. No obstant, ell sempre va donar la talla. Salvador Sadurní, un home que és un dels millors porters de la història del Futbol Club Barcelona, i una persona absolutament exemplar. Salvador, gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres. A la meva vida al Barça. Ho ha dit en Josep Pans fa un moment, que vas néixer a l'Arbós. I jo, clar, naturalment estic pensant, vas néixer en un poble, però segueixes visquent en un poble. Sí. I això és una sort. Tota la vida hi he viscut, eh? Molts gols per marcar, molta passió per compartir i molts valors per comunicar. Perquè ara és el moment de retornar a la societat allò que un dia ens van donar. Salvador Sadurní. Parlar de Salvador Sadurní per mi és parlar d'una persona a la qual admiro profundament. Primer, perquè ha sigut, sense dubte, un dels 3 millors porters de la història del Futbol Club Barcelona i dels millors porters que han existit. Ell va néixer a l'Arbós el 1941. Es va formar al futbol base del Futbol Club Barcelona. Va jugar al Mataró i després al primer equip. I ni més ni menys li va tocar la papeleta de substituir el número 1 mundial, Antoni Ramallets. Antoni Ramallets sempre havia dit que el millor porter que havia vist es deia Salvador Sadurní. Grans amics, en consta, els dos matrimonis, en consta, perquè sempre he sigut molt amic de les dues famílies, d'Antoni Ramallets i de Salvador Sadurní. Un esportista exemplar. Ell arriba al Futbol Club Barcelona el 1960. Un mal moment perquè l'Enio Herrera se'n va a l'Inter de Milán i a més s'emporta Luis Suárez. S'acaba, en fi, una sèrie de jugadors com Kubala, posteriorment Eulogio Martínez, Evaristo, que havien sigut les figures del... Senyores i senyors, benvinguts a la meva vida al Barça. Amb permís de tots vostès, tornen les emocions, els records, la història d'algú tan entranyable i tan estimat per tots nosaltres com és el Futbol Club Barcelona i el seu entorn. El nostre convidat d'avui, Salvador Sadurní.
jugadors. Encara tenim molt... Barça de l'any Herrera, del 57 al 60, i anteriorment, bueno, pues alguns d'ells de les 5 copes, com era l'Antoni Ramallets. Salvador Sadurní, ni més ni menys, que de l'any 1960. A l'any 1976 juga amb el Futbol Club Barcelona. Guanya lligues, copes del rei, copes de fires, és internacional i, sobretot, en aquell moment, el fort del Futbol Club Barcelona estava a la part defensiva. Aquells anys van ser anys difícils, perquè econòmicament el Futbol Club Barcelona, per comptes de comprar els millors, com ha fet posteriorment i quasi sempre, com que havia fet el Camp Nou el 57, hi havia un dèficit